Hola, jo sóc la Laia i avui us vinc a parlar de com tenir fluïdesa oral. La fluïdesa oral és no quedar-se perdut o sense saber què dir, ni mirar el sostre, així com si anéssim a trobar la paraula que no recordem. Doncs tot això no passarà amb els tips que us donaré a continuació. Tip número 1. Controlar la veu. Això no vol dir cridar-se fins que ens sentin els veïns de l'altra cantonada, tot i que ells a vegades també ho fan sense estar fent cap exposició. Ni tampoc has de parlar així, com si estiguessis preguntant la resposta d'un examen. Has de tenir un volum intermedi i projectar la teva veu amb seguretat. Tip número 2. Pronunciar bé. És important que qui ens estigui escoltant ens entengui, perquè si no és així, serà molt difícil que ens segueixi la conversa. El que podeu fer és dir embarbussaments o practicar el que hauràs de dir. Tip número 3. El vocabulari. És important tenir varietat a l'hora de parlar, però normalment utilitzem les mateixes paraules. Per exemple, dormir. En lloc de dir això, podem dir... I molts més. Tip número 4. Entonació i silencis. L'entonació és molt important. Per exemple, entre l'entonació de la peixatera del mercat i la presentadora dels informatius hi ha moltes diferències. També són molt importants les pauses. Ui! Ens serveix per fer un final, per deixar pensar una resposta als oients o per posar-hi una mica de misteri. I això seria tot. Espero que a partir d'ara us sigui molt més senzill parlar amb fluïdesa. Adeu!